A la Mallorca de començament del segle XVI, ciutat i part forana s'ajunten en un sol clam de justícia social. Dones i homes que ja no poden suportar per més temps l'opressió i la injustícia d'un sistema feudal que agonitza. Diuen prou un dijous llarder de 1521, un 7 de febrer per recordar i homenatjar. La pagesia s'agermana amb els menestrals. Al davant s'obren 2 anys de lluita i d'incertesa que dissortadament no acabaran com haurien volgut els més pobres i humils. La seva sang regarà la terra mallorquina. El dolor i la por ens quedaran com a trista herència, generació rere generació. A les lluites de forca contra canons, entre agermanats i mascarats, les terres de Son Sabater, Son Marc i Can Fornari veuran com milers de cossos descansen sense vida al recer dels terrossos aspres i durs. A la desfeta, el torrent de Muro netejarà de cossos i de somnis tanta terra vermella. No tan sols a la vella Mallorca tenien set d'un món més just. A les terres del continent, un nou període de modernitat demana pas. Germanies en diuen. Les dones i els homes de mans buides, perquè ja no tenen res per perdre, amb una mirada neta i somniadora cridaran: Pac i Déu! Mori el mal govern! Aquest clam s'escoltarà amb intensitat als territoris del nostre país. Revolta covada al llarg de segles. Hem arribat als 500 anys d'aquella gesta. És l'hora de servar i difondre la memòria col·lectiva dels qui foren perseguits per demanar un futur millor. Volem avançar com a poble. Per això, ha arribat l'hora de commemorar, reivindicar i compartir la valuosa memòria dels nostres avantpassats.